Vinga, anem a cuinar. Anem a fer un calamars farcits. Fàcils, ràpids i diferents. Calamarets, que ja tenen nets, i aquí hi tenc les aletes i els sacarins. Boníssims. Aquests calamarets els farem molt al punt. Normalment, quan fem calamars farcits, hi posam el farciment cru. Per tant, la cocció que li donam és molt llarga. Nosaltres avui en farem uns on hi posarem el farciment ja a punt, trempat, amb tot el gust. Per tant, llavors només farem gairebé els calamarets torrats i els salsejarem amb una mica de pasta. Començam sofregint una miqueta d'all. Ja hi posarem nosaltres una miqueta de sàlvia. Una herba molt lligada a la cuina italiana, però que a mi me dona un toc mediterrani que m'interessa molt. Deixam que se torri una mica. Mentre tenc carn capolada, en aquest cas l'he comprada de porc. La podríem fer mesclada, però tota sola de vedella seria un poc eixuta. I aquí tenc les aletes dels calamars que han fet nets i que aniré tallant a guinevet. Just una passada, m'agrada que se trobin. Una vegada que agafa color i que veiem que les fuetes s'han torrat, és el moment de posar-hi un ratxet d'oli, un bon oli d'oliva, com sempre, i aquí és quan hi anirem ja directament en la carn capolada. Com veus, no n'hi posaré molta, i a més, encara m'ho sobrarà per fer qualque piloteta. Poquet de totes les piscis, posant sal i una miqueta de prebabó. Li donam tot d'una dues voltetes i li afegirem ceba blanca, que li portarà aquesta humitat perquè la carn no se mos ressequi. I ara hi anem amb les aletes i els sacarins dels calamars. Són molt bons de coure, per tant, el darrer que volem és que mos quedi un farciment dur. I donant res, 2 minutets i començarem a veure que canvia de color. En el moment que canvia de color, ja ho passarem a l'herbo. Ja tenim el farciment. Com veus, el calamaret just rosat i la carn cuiteta. Veus aquest suc que tinc aquí? El veus? Això ho hem d'aprofitar. Com l'aprofitarem? I anem aquí dins. Li afegiré una miqueta de llet i ara hi remouré el panet d'oli. Que pa! De quan érem petits. Ben enxumbat. Per una banda tindrem la suavitat de la llet i per altra la intensitat d'aquesta carn capolada. I el mesclarem en el farciment i ens donarà una textura superfina. Aquí tenim el panet d'oli enxumbat, en el calamar, la carn, també la miqueta de llet. Normalment n'hi posem la meitat i mesclant bé. I ara li afegim la resta. D'aquesta manera, en 2 cops, aconseguim que s'integri molt millor i que emulsioni. La miqueta de greix del porc en la llet i el pa mos va lligant el farciment. De fet, el que quedi per fer unes pilotetes és brutal. Tenim el farciment calentet encara i ben emulsionat. I ara omplim els calamars. Amb una màniga m'ho anirà perfecte, si no, amb una cureta de cafè amb llet. I se tracta d'omplir-los i deixar la miqueta per poder-los tancar. Es poden cosir i nosaltres els tancarem amb uns curadets. Com un sac de garrofes, eh? Està bé que han d'aconseguir que el farciment passi fins a baix. D'aquesta manera no mos faran bosses d'aire, que és el que els rebenta. I ara amb un escuradents i n'hi passam una en dret i l'altra és al revés. D'aquesta manera queda ben segellat. Ja tenim els calamarets farcits. Farcits de carn cuita, per tant l'únic que hem de fer és torrar-los a ells. I no els torrarem, els confitarem dins una mica de salseta que farem ara. Farem una salsa diferent, de soja i palo. Posam un ratxet d'oli i una mica de farina d'ametla. Aquesta farina ens donarà una mica de consistència d'aquesta salsa. L'únic que volem és aconseguir un medi líquid, gustós, on hi tenim un punt salat de la soja i un punt
dolç, però també una mica amargant d'espalo, que rebaixarem amb una mica d'aigua. La farina d'ametla, a diferència de la farina de blat, no fa falta treballar-la. El que s'hi va bé és que agafi una miqueta com de punt de color. D'aquesta manera canvia una mica la seva intensitat. Hi anem ara amb una mica de palo i un poquet de salsa de soia. El palo té aquest gust amargant, una mica astringent, per tant, el corregirem en so cítric. Hi posarem una mica de pell de llima. I també hi posarem el seu suc. D'aquesta manera tindrem una salsa que tindrà un punt dolç, un punt àcid, un punt amargant i un puntet salat. No li falta el puntet coent i també una mica d'aigua per rebaixar-la, per donar-li temps a que la farina s'hidrati bé i perquè cogui un minutet. Deixem reduir una miqueta més abans de posar-hi els calamars i mentre un poc més de guarniment. Ceba moradeta, sempre ens dona color, gust i textura. I el que farem serà posar-hi vitamina C a tope. Un toc de julivert, una mica de pell de llimona i també el suc de llimona. Una mica d'oli, un poquet de sal, mesclam i ja ho tenim. Ja començam a tenir textureta de salsa. Encara li queda una mica de reducció, però aprofitarem per posar-hi els calamars. 3 minuts per una banda i 3 per l'altra. I d'aquesta manera tindrem un calamar farcit amb una textura perfecta, com si fos torradet, i un farciment que ja teníem calent i cremós, i la salsa que després ens servirà per aquesta pasta, fer-la golosa, golosa. I ara hi fem un foratet a cada un d'ells, o dos. D'aquesta manera, el gust de l'interior passa a l'exterior i al revés. Veus com ja ha canviat el color? Al punt, com si fos torradet. Aquest calamar està a punt, a punt, a punt. I això ja està. Deixem reposar 4 minutets, que és el temps que queda menester per bullir aquesta pasteta. He tret el calamar de la salsa i ara el que hi posarem de dins és aquesta pasta. Només li he donat un minutet, 2 minutets. Nada més té 6 per coure-se, només 2 a dins aigua i la resta aquí de dins. I ara ho deixam res, un minut que se confiti i mireu quin plat més complet que hem fet avui. Li donem a emplatar. Aquesta pasta, com ha agafat tot el gust i en farem una ració familiar. I ara aquí tenim aquest calamar. Quin punt de cocció. Mireu el farciment, I ja anem a emplatar una mica de contrapunt, coentet, cítric i fresc d'aquesta ceba moradeta. Una mica més de ametleta i unes fuetes de sàlvia, com les que tenim en el farciment. I aquests calamars farcits amb pasta i salsa de palo van perfectes amb aquest plat llevant del celler Gallicant, un monovarietal merlot, un vi amable i suau que hi anirà de perles. I això està a punt! I a més, el bo que té és que m'agrada tot, m'encanta. A més, quan està a punt m'apareix un dels productes de la mà excepcionals, la pasta també a punt i el farciment en sopanet d'oli i la canca pelada. Una festa per qui m'agrada menjar i viure bé. Salut!